Amb el lema Torelló per Montserrat, a la vila de Torelló ha començat una campanya de recollida de fons per ajudar a repoblar els boscos cremats al massís de Montserrat. La campanya pren com a símbol Montserrat per sensibilitzar el poble català sobre la gravetat dels incendis forestals i sobre la necessitat que la iniciativa popular s'assumi a la institucional. Nosaltres pensem que Montserrat doncs, és un element lo suficientment estimat i sensible com per despertar l'interès del poble i perquè en definitiva serveixi d'element d'ajut indirecte per tot el problema de Catalunya. Com a símbol de la campanya s'ha instal·lat a la plaça Nova de Torelló una maqueta de Montserrat plena d'arbres negres. A mesura que es rebin aportacions, els arbres s'aniran pintant de color verd. La campanya durarà fins al 30 de setembre. La recaptació aconseguida es donarà a l'abat en una visita col·lectiva que els torellonencs pensen fer a Montserrat. També hi portaran un arbre ja gros del poble per plantar-lo prop del monestir.